beneficis són més elevats, aleshores el pes de la indústria privada és també més elevat. Per tant, hi ha, en general, en tot el món, tot i que amb variacions, hi ha un model però clar, amb diferents gradacions, no? Per exemple, als Estats Units el pes de la indústria privada és molt més elevat que no pas en el nostre país. Tenen poder polític, la sort? Chocolate, chocolate, chocolate. Ha ha.